Hallo, ich bin Alex, fui de Deutschland. ¿Sabe qué vol dir? Vol dir, hola, soy Alex y hablaré de Alemania. Aquesta es la seva bandera negra, vermell y groc, y aquest es el seu escut. Las dades son on està Alemania y nosotros estem aquí. Aquí está Francia y aquí está Alemania. La capital es Berlín y el continent es Europa y las ciudades importantes son Hamburg, Colonia y Frankfurt. El gentilici es alemanys. Serían nois y alemanyes serían noies. La presidenta es Angela Merkel, que es la única dona que es presidenta de toda Europa. Y ahora os hablaré del clima. Es muy fred porque neva molt y plou molt y es humit. Y ahora los paisajes, que también hablan del clima, es que ya la selva negra, que es això, porque es una serralada de montañas y tiene muchos árboles, muchos boscos y los Alps. Es una otra serralada de montañas que neva molt y para el estiu, encara que faci calor, encara hi ha neu. I els rius són Rin, Danubi i Elba. I aquí tenim una foto del Danubi. I aquests rius, ara que hi ha molt pocs en Alemanya que puguin passar creuers semblants als de mar, i aquí hi ha un creuer que és de passatgers, y aquí hay un creuer que es de carga. Y Alemania tiene dos mares, que Alemania está a baix y los dos mares de junts están a dalt. El de la dreta es el mar Bàltic y el de la izquierda es el mar del nord. Els monuments, que son las cosas más importantes de Alemania, es el mur de Berlín, que es això, y la puerta de Brandenburg, que es això. Y ahora os explicaré la historia, que es muy importante, porque a Adolf Hitler va a hacer el holocausto, que vol dir que va matar a 6 milions de jueus, que és això, aquests nens. I a la Segona Guerra Mundial Hitler la va perdre i es va suïcidar. Llavors Alemanya es va partir per van fer un mur a la capital de Berlín. I llavors moltes famílies es van separar. És com si els meus avis viguessin on està la Rambleta i jo vigués on està el Parc de la Pau, i fan el mur entremig, i llavors jo mai els podria veure. I llavors el 1989 la gent de les dues parts d'Alemanya, que una era la part rica i una la part pobra, pues es van juntar perquè van destruir el mur amb pales, amb les mans, amb piquetes, i llavors es van juntar moltes i moltes famílies. I aquí s'acaba la meva explicació. Si teniu alguna pregunta, me la podeu preguntar. Adeu.